El grup d'Esquerra Republicana Som Roses lamenta els pocs actes que s'han organitzat des de l'Ajuntament de Roses per commemorar el Dia Internacional de la Dona. Actes que l'Ajuntament de Roses va dur a terme a l'Espai Jove. La regidora d'Esquerra Republicana, Esther Bonaterra, ens comenta que el passat divendres es va constatar el pas enrere d'aquest govern en polítiques d'igualtat. Com bé sabeu, el passat divendres, dia 8 de març, era el Dia de la Dona. Una jornada per fer sentir el nostre dret a la igualtat efectiva en tots els àmbits, en el personal, en el social i en el professional. A l'inici d'aquest mandat ja vam veure amb tristesa com es suprimia la regidoria d'igualtat creada l'any 2019. I divendres, el dia 8, vam constatar amb desolació la consolidació del pas enrere d'aquest govern en polítiques d'igualtat. Amb la supressió es va suprimir l'acte que es feia des de feia 3 anys en el teatre, un acte que tenia molt d'èxit, on s'emplenava el teatre i on participaven moltes dones i moltes noies de Roses. També es llegia el manifest i assistia i intervenia la secretària d'Igualtat de la Generalitat. Per nosaltres, la lluita feminista i la seva visibilització és molt important i així ho vam demostrar quan governàvem. Per altra part, Vero Medina ens comenta que el govern no pot limitar-se a les activitats que s'han fet a l'Espai Jove. Bé, tal com ha dit la meva companya, nosaltres no podem acceptar que aquestes polítiques feministes s'hagin bloquejat, no? O sigui, és molt important reivindicar el nostre dret. Nosaltres considerem que el govern no pot limitar-se només a les activitats que s'han fet en el CAR i a portes tancades, diguéssim, o sigui, no al carrer com nosaltres ho vam fer quan estàvem al govern, que és el cas d'aquest mural, per exemple, no? Per tant, nosaltres continuarem defensant el dret i les polítiques d'igualtat en la nostra societat. Per què? Perquè pensem que molts rosincs i moltes rosinques estan a favor de nosaltres. Vull dir, no ens aturarem i continuarem treballant per aquest objectiu. Les regidores Esther Bonaterra i Vero Medina van lamentar la commemoració que es va fer del Dia Internacional de les Dones i el canvi de nom de la Regidoria d'Igualtat.